Anem a repassar la resta de marcadors. Comencem per Hoquei Lliga Femenina amb una nova derrota. No va tenir opcions. El Patí Vilanova, que viatjava sense Marina Sensi a Manlleu, i va perdre 4-0. A més, Sant Jordi 3, Vilassana 1, Reus Deportiu 1, Igualada Femení 6, Mataró B3, Girona 4, El Picat 4, Caldes 0, Cerdanyola B4, Manresa 3, Voltregà B5, Vigues i Riells B3 i Sant Cugat B2, Palau B5. Tot això ens deixa la classificació. Malauradament hem d'anar a buscar el Patí Vilanova, aquesta zona baixa de la taula, encara amb 0 punts. Ara venen partits que el Vilanova hauria d'intentar sumar. Venen partits on el Patí Vilanova hauria d'intentar sumar i treure's aquest 0 del marcador. Li toca jugar contra Sant Jordi, contra Sant Cugat, contra Palau, contra Vilassana, potser el Palau no, però sí que mirar de fer la feina contra rivals que estan en aquesta zona baixa de la taula i a veure si l'equip de David Torroella pot sumar punts i començar a reaccionar abans no sigui massa tard. Red Bar, Fisiolab, El Sortidor, Tot Esport, Centre Dental Vilanova, Cosal i Constructora MX10, patrocinadors oficials dels esports a Canal Blau. Doncs va, tornem cap aquí al plató i nosaltres anem a repassar la resta de marcadors i ja entrem en matèria per repassar el partit, el derbi entre Patí Vilanova i Cubelles. Abans, però, victòria del Vilanova B femení a pista del Sant Cugat C i derrota del Cubelles 5-2 a pista del Vilassana C. I en hoquei masculí, doncs, va guanyar el Vilanova B 3-1 al Vendrell B, va guanyar el Sitges 4-3 amb el Cambrils, 3 gols de Jofre Vilà i un de Sergio Pérez. El Cubelles, que ara en veurem imatges, es va imposar 0-3 al Vilanova C, va empatar el Ribes 5-5 al Canyís, bon empat pel desplaçament i per tot. A més, va tornar Gerard Camarasa. Va tornar amb gol, eh? Amb gols va tornar. I a tercera catalana del grup E, Vilanova D4, Olímpic Ros B1, Belllloc B4, Cubelles B2 i Sitges B9, Amposta B6. I com dèiem, entrem ja amb el partit, amb el derbi. De fet, venen derbis aquestes properes jornades, perquè aquesta setmana, Carles, hi haurà, o aquesta setmana vinent, tindrem el Sitges-Vilanova C. Sí, sortim d'un derbi i ja gairebé l'entrem en un altre, pràcticament, perquè aquest divendres, com dius, és un altre derbi de Sitges-Vilanova. I en aquest què, no? Doncs, Jordi, jo et diria que per mi, encara que el marcador no fos del tot molt ampli, el Cubelles va estar bastant encertat, va dominar, no? Va portar el ritme del joc, la tocava molt bé, de seguida, mira, aquí va arribar aquest primer gol de Roger Ros, que després d'una molt bona combinació, sí que és veritat que no, acaba aixecant i picant per darrere la porteria i acaba fent aquest molt bon gol, però sí que és veritat que el Cubelles tocava molt bé, buscava els espais, sortia bé a les contres, no? El Vilanova pràcticament l'únic que podia intentar fer era també, no?, sortir al contraatac, veus, fent aquests moviments molt bé, tota l'estona buscaven el jugador de dintre. Sí que és veritat que el porter del Vilanova va fer un molt bon partit, no? Era aquest debut, no?, d'en David Torres, el juvenil, no?, que debutava amb aquest segon equip i ho va fer prou bé, va tenir actuacions molt destacades, aquí veiem un entrexut, no?, que desvia. I ja et dic, el Cubelles va ser bastant dominador, sobretot en aquesta primera part, tot i que només amb aquest 0-1 el Vilanova les va anar tenint també, perquè, clar, el marcador ajustat no feia que el Vilanova seguís estant allà i seguís intentant-ho, buscant aquestes contres, alguna pilota que robava, no?, alguna bola que mirava a replegar d'aquí, que quedava morta dins de l'àrea, ho intentaven. La veritat és que la sensació és que el Cubelles tenia el partit molt, molt controlat, però sí que és veritat que en certs moments, com tu deies, amb alguna sortida a la contra, amb alguna jugada aïllada, doncs el Vilanova, per què no, amb un 0-1, doncs es podia posar dins del partit, però és veritat que l'equip que en aquesta ocasió entrenava Álvaro Martínez doncs va anar sempre a remolc d'un Cubelles que va ser millor i que va tenir les més clares i amb actuació, com tu deies, destacada d'aquest David Torres, juvenil, 16 anys, que va fer una molt bona actuació, però com dèiem, algunes arribades així amb contres, amb sortides ràpides, però poca cosa més per un club Patí Vilanova, que això sí, amb hoquei
del no-res et pots crear una ocasió, i és el que va intentar en aquesta primera meitat l'equip vilanoví, però es va trobar amb un Cubelles en tot moment molt ben ordenat. Ens ho comentava l'altre dia en Luis Medrano, que és un equip que defensivament està molt treballat, físicament doncs estan a un molt bon nivell, i això doncs fa que li compliqui la vida. I després, l'actuació dels dos porters, Adrián Nàtera a la primera meitat i Pau Medrano a la segona, doncs que estan demostrant que en aquest inici de Lliga aquesta competència entre els dos doncs, els hi està anant molt bé, perquè van aconseguir mantenir la porteria a zero. Sí, és aquelles competències sanes, no?, que en diem, perquè entre tots dos segur que es motiven entre ells, no?, i fan que un doni encara més de si que l'altre, no?, i que sempre en aquests entrenaments tots dos vulguin fer-ho el millor possible, no?, i compartir una part cada un, no?, al final és positiu i aconsegueixes, no?, que tots dos rendeixin a un molt bon nivell des del meu punt de vista, Jordi. Totalment, van estar molt bon nivell, i a la segona meitat doncs no va canviar gaire el panorama, amb un Vilanova que sí que és cert que potser amb un partit una mica més descontrolat va tenir un pèl més d'ocasions, però que totes les que tenia el conjunt cubellenc eren molt clares i arribaven amb molt perill a la porteria de Torres. Sí, ells arribaven, però és que per totes bandes, i arriba aquí, mira, aquest gol és un xut creuat, no?, que aquí en aquest cas el David Torres no el veu, i l'Ignasi li col·loca molt bé aquí per damunt del guard, molt ben col·locada, jugades molt treballades, ja et dic, Jordi, es notava molt que el Cubelles porta molts mesos treballant i ensenyant totes aquestes jugades que pràcticament les feien amb els ulls tancats, podríem dir. Al final és un equip que està lluitant per l'ascens, i per això ha treballat Luis Medrano, doncs perquè el seu equip estigui preparat en tot moment per tot el que li pugui venir. Un Cubelles que va veure com Medrano la segona meitat també feia la seva feina, aturava, i a partir d'aquí doncs el partit que es va anar trencant, perquè hi van començar a haver-hi jugades a bola aturada. Aquesta la té Ramírez, que és el que llença aquesta falta directa, per Blava acaba de veure Bertran, però no acaba de tirar en cap moment i ho tapa molt bé Medrano. Va tenir l'oportunitat d'entrar dins del partit el Pati Vilanova i no ho va saber aprofitar. Sí, la veritat és que aquí li tapa molt bé, no? Medrano veu molt clar el que li vol fer al Sergi i de seguida li tapa. I aquí haig de dir, Jordi, que el Vilanova va treballar molt bé aquesta superioritat. Van tenir també moltes ocasions. Medrano va treballar encara més. Clar, el que diem sempre, les superioritats s'han de mirar d'aprofitar, i sí que és veritat que no va arribar el gol, però el Vilanova la treballava molt bé. Jo crec que la tenen bastant entrenada també. Aquí va bé, mira, una qüestió que pràcticament la salva de sobre la línia. La treu sobre la línia el defensa del Cubelles, evitant que aquest gol pugi, i com dèiem, el gol doncs que va arribar més tard, hi havia aquest 0-2, però com dèiem, el ball de blaves, el ball de targetes, aquesta la veu Esquinas, agafa la responsabilitat Roger Zapatero, però de nou està doncs magnífic, com ho acostuma a estar Pau Medrano sota pals, per evitar que aquesta bola entrés, que es compliqués el partit, doncs i a mantenir aquesta porteria a zero, que havien treballat aquí, els teniu, els dos protagonistes, tant Nàtera com Medrano, evitant que aquest Vilanova aconseguís el gol, i aquí, amb aquesta errada, podríem dir, doncs arriba el tercer i la sentència torna a marcar en Grill el 0-3, Dic errada perquè fa una passada sense mirar amb un company que no sap on està, el jugador del Club Patí Vilanova, però sí que és veritat doncs, que al final defineix molt bé el que acaba sent. No sé si espera que l'agafi Sergi Ramírez, la passada de David Serna, en tot cas ningú l'agafa i és en Grill el castellà i l'envia cap dins. Sí, defineix molt bé, no? Quan toca un regalet així, no?, aquí a la frontal de l'àrea, no? És molt, molt complicat desaprofitar-lo. I sí que és veritat que el Vilanova les va tenir, Jordi, perquè amb aquestes dues faltes directes hagués pogut entrar dins del partit, i al final aquest gol va matar ja una miqueta al partit, aquest 0-3 aquí, no?, que també intentaven apretar, no va estar encertat aquí en aquest cas el jugador del Cubelles, que tot i moure molt bé el porter, no?, a l'últim moment no acaba de trobar el forat, que jo crec que ja l'havia trobat, però no va acabar de definir-lo bé. Al final, victòria del Cubelles 0-3 en el derbi.
Sabem que el Cubelles era un rival molt difícil, al cap i a la fi és un derbi, ja sigui a segona, primera, tercera, és igual la categoria, sempre són partits complicats, sempre són partits molt físics, i bueno, avui ens ha faltat gol, no hem vist molt de porteria, i ells, les tres que han tingut, les han fotut cap a dins. El David Torres ha fet un molt bon porter, sent juvenil ha tingut una feina molt destacable, i amb una directa parada de Gerard Bertran, que sabem que ets tot un especialista. Ens ha costat molt perquè aquí, vint de la pista de Vilanova, és molt complicat, també l'equip d'aquí són molt d'usos, i sí, és veritat que venim amb una ratxa bastant positiva i estem treballant molt bé. Llavors el físic crec que aporta aquest plus quan a les segones parts acabem guanyant, no? Però sí, ha sigut un partit molt complicat, que ja ho sabíem que ho seria.